El Torròs, coopera vida de pagesia i habitatge. L'estiu del 2017, un petit grup de dones activistes de l'ecoxarxa Garrotxa, empeses per la necessitat de sortir del mercat especulatiu i potenciar l'accés a l'habitatge i a l'alimentació, vam impulsar un projecte integral de vida rural, nexe entre iniciatives d'habitatge, agroecologia, economia circular i comunalisme, prenent com a model l'estreta relació d'allò productiu i reproductiu de les formes de vida de la pagesia. Des del principi es sumen dues iniciatives: Casa Comú, projecte d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús, i Eines Comunes, cooperativa de tinença col·lectiva de mitjans de producció rurals. I ells va pensar, ostres, què millor que si volem tenir eines de treball comunes que estiguin en un lloc que també sigui comú. Que es puguin entreviure, perquè el que sí que no veiem era estar uns 6 anys o 7 anys reconstruint una runa, perquè això s'havia de fer ràpid. Vam buscar masies per la zona de la Garrotxa fins que trobem el Torròs a Argelaguer. Amb l'objectiu d'alliberar habitatges i terres de mans privades a mans col·lectives i assegurar-nos que mai tornin a ser una mercaderia, a finals del 2019 vam fer-nos sòcies de Sostre Cívic, cooperativa d'habitatges que promou la propietat col·lectiva amb el model de cessió d'ús i que aglutina diferents projectes a Catalunya. Haguéssim pogut fer una cooperativa nosaltres soles, però era, si mai ens barallem el que sigui, si som 10 o 20, ens podem decidir i dir, bueno, venem i tornem al mercat especulatiu, ens repartim la pasta, i amb Sostre Cívic també ens quedava vetat aquest espai. Juntes construïm estructures duraderes lliures d'especulació. El juny del 2021 realitzem la compra amb el suport de COOP57, cooperativa de serveis financers, ètics i solidaris. El Torròs és una finca amb un centenar d'hectàrees, 4 de conreu i la resta de bosc. Una masia gran per acollir el projecte d'habitatge cooperatiu, unes runes on poder construir un obrador per la transformació d'aliments i unes altres runes amb possibilitat de fer nous habitatges per un projecte de futur. Tot i que la masia ja s'hi podia entreviure, hem fet la rehabilitació de la teulada i altres reformes estructurals, amb una part important d'autoconstrucció. Casa Comú la formem 11 persones i, a diferència d'altres projectes cooperatius de Sostre Cívic, som una única unitat de convivència. És a dir, disposem de 9 espais privatius i la resta, cuina, menjador, banys, són espais comuns compartits. Ens definim com una comunitat intencional, intergeneracional i amb governança assembleària. Ens uneix una visió que inclou col·lectivitzar la criança i les necessitats individuals de cures, assolir sobiranies residencial, alimentària, energètica, cultural, sanitària i de mitjans de producció, fer xarxes i intercooperar amb el territori, difondre el model d'habitatge cooperatiu i de vida comunitària i experimentar amb els usos comunitaris dels recursos. Som el primer projecte rural de Sostre Cívic. Obrim camí.